una colla de nens i nenes que veig aquí al teatre. Sí, han vingut tots per conèixer de prop una bonica història. La història d'un espantaocells I d'una nena, la Toia. Sí, la Toia. Hola, Toia. Hola, titellaire. On vas amb aquest cistell? Vinc a la bassa a tirar molletes de pels peixos. Les que he recollit de taula a ben dinar. Vaja. Hola, peixets, ja sóc aquí. Què és això? Un drap brut. El llançaré a les escombraries. Ui! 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 Rex! Ui! Quin fàstic! Però què és això? Calla, que em sembla que aquí hi ha un altre tros. Guapa! Uns ulls? Un nas? Una boca? Potser és el cap d'un ninot. Guapa! Ets un espantaocells! És clar, és un espantaocells! Per desgràcia, no vull ser un espantaocells tota la meva vida. Parla, que no ho veieu? Parla, està viu! Però no hi puc fer res, jo. M'han fet així. No he pogut pas triar. Oh, ho sento, espantaocells. I si poguessis? Triar? Si pogués triar, seguiria sempre el meu somni. Quin és el teu somni? Volar. Com? Volar. Volar, volar, volar! Quin mal llama això? Volar? Ui! El meu nas! Qui me l'ha pres? Ho sento, espantaocells, bastant brut. Mira, saps què et dic? Que tant se val ara el meu nas. Tant se val? Sí, no em feia cap servei. Tan sols era una pastanaga. Adéu, espantaocells. Bona nit i tapa't. Adeu, conill. Ui. Ai! Ai! El meu braç! Qui me l'ha pres? Ei, tu! Pispes! On vas amb això? Aquest feix de palla és el teu braç? Doncs sí, no has vist mai el braç d'un espantaocells, tu? Oh, ho sento, espantaocells, bastant brut, que he pensat que... Sí, ja ho sé. Que era un munt d'escombraries? Mira, saps què et dic? Que tant se val ara el meu braç. Gràcies, espantaocells. Te'n dec una. Si mai puc fer res per tu, Doncs, potser podries ensenyar-me a volar? volar? No he ensenyat mai a volar a ningú que no tingués ales, però... Si t'hi arrisques, potser et podria fer planar. M'hi arriscaré. Amunt! Ufa! Quina empenta! Relaxa't, relaxa't. Així, molt bé, molt bé. Deixa't portar, molt bé. L'aigua és com un mirall. Saps què és un mirall? Què has de saber tu? Sac de ronya. Ai, aquest de l'aigua sóc jo. I el badoc del seu costat. Saps qui és? Saps qui és, Qui és? Ets tu! Babau! De badocs, el món n'és ple. Espantaocells! Oh, però gat, què li has fet? Mala peça, ja veuràs quan t'atrapin. Ui, pobre espantaocells, s'està ofegant. Amunt. Però, espantaocells, què t'ha passat? El cap,
faré a falta. I jo, què et penses? Sempre seré la teva amiga. Sempre seré el teu amic. Preparat